Bon dia. Avui els alumnes de l'escola Pia Luz Casanova del curs 3 de primària us presentem aquest treball del girassol. Jo sóc en David. Jo sóc la Leire. Jo sóc la Jana. Jo sóc la Katie. Jo sóc el Christian. Avui us ensenyarem què és el girassol, què necessitem per plantar-ho i quines són les parts de la planta. Tots volíem saber que per què gira el girassol, perquè ens cridava molt l'atenció. Van treballar molt en això i van descobrir que el girassol gira aprofitant la llum del sol. També van descobrir que mou les fulles i la flor en direcció a la llum del sol. Un girassol és una planta important perquè gira a buscar la llum del sol. Tot i que sigui una planta especial, és una planta com totes. I com un ésser viu, neix, s'alimenta i gràcies a que s'alimenti, creix, es reprodueix i mor. Per veure com gira, vam decidir-ne plantar-ne una a la nostra escola. Per fer-ho, vam necessitar testos, terra, aigua i pipes. Un cop tenim els materials preparats, vam posar la terra amb adob dins la torreta. Van fer forats amb el dit i van posar la llavor. Després ho vam tornar a tapar i ho vam regar. Finalment ho vam posar a un lloc ben assolellat. A uns quants mesos els girassols ja es van fer grans i com no cabien ho van trasplantar a l'hort de la nostra escola. Aquest és el nostre girassol, que en comptes de plantar-ho en un test en terra, ho van plantar en un pot de vidre en cotó fluix per veure millor el seu creixement i les seves arrels. Teníem curiositat també sobre les seves parts i ens vam fixar en el nostre girassol i les seves parts són fulles, tija i arrels. Una de les parts són les arrels, que serveixen per subjectar la planta a terra i per agafar aigua i aliments. La tija també subjecta la planta, però n'hi ha una cosa molt important, tant que no es vegi, per dintre circula l'aigua i els aliments. Les funcions de la fulla són la fotosíntesi i la respiració. I les parts de la fulla és el pecíol, que és el que connecta la tija amb la fulla, el limbe, que és la forma de la fulla, i el nervis, que són com unes venes que té. La flor és la part que s'encarrega de la reproducció. Com veieu, a la fotografia de l'esquerra podeu veure el nostre girassol, que aún ha crescut i no té flor. I a la fotografia de la dreta podeu veure com serà el nostre girassol quan ja ha florit. El fruit és la part de la planta que s'encarrega de portar la llavor i d'aquesta llavor sortirà una nova planta. Molts dels fruits d'algunes plantes es poden menjar. Les arrels absorbeixen l'aigua i les sals minerals i li donen la llum del sol i el diòxid de carboni. Els insectes absorbeixen el pol·len del nostre girassol. Aquest pol·len el porten a una altra flor. Aquesta flor fa la fecundació i de la fecundació surten les llavors, que nosaltres li diem pipes. Sembrem les pipes i després de sembrar surt un nou girassol. I d'aquest nou girassol surten el fruit. Hem buscat tota aquesta informació als llibres de l'escola i a les enciclopèdies de Vicent Vives. També hem buscat informació als ordinadors. Ara us ensenyarem un vídeo. Thank you.